Bona tarda, nenes i nens. Vídeo, breu, curt i ras, com sempre. Veiem com la campanya dels Esquerra Republicana els ha donat per fer vídeos personals. Jo voto aquest, jo voto l'altre. Tots són diferents, però tots tenen en comú una cosa. La manera, la forma de parlar, tots funcionaris. Tots. Fixem-nos bé que, aviam si ho explico bé perquè ningú s'emprenyi. El que ha pactat Esquerra Republicana amb el PSOE, sí PSOE perquè ara ja és PSOE, no és PSC, han pactat que els 4.000, 5.000 funcionaris enxufats d'Esquerra Republicana es segueixin mantenint enxufats. És a dir, paguem tu i jo. Tota aquesta patolalla d'Esquerra Republicana perquè no són més de 5.000. No crec ni que hi arribin. Viuen bé a costa nostra. Tots vividors de la política. Això és el que és Esquerra Republicana. Com la CUP. No tenen perdó de Déu. A canvi de sou i cadires ens han venut la Generalitat. No tenen perdó de Déu. Ens queda clar. D'aquí la reflexió d'avui. Visca Catalunya lliure.